Som Adolescents ICAT, el programa que voldrien haver escoltat els teus pares. Presentat per Roger Carandell. Ei, me la suda que tinguis més likes i que tiris fotos a llocs cars. M'agrada quan brilles, quan ets de veritat. Atenció, perquè arriben canvis molt importants a Instagram i són canvis que alteraran el funcionament d'aquesta xarxa social tal i com la coneixem fins ara. De fet, alguns usuaris del Canadà ja han començat a experimentar aquestes modificacions que encara tardaran una mica, almenys, a arribar a casa nostra, Catalunya. Un dels més importants, i aquest és el més impactant de tots, és que Instagram deixarà de mostrar el número de likes que té cada post. Ja no veurem la xifra que diu «Tens 585 likes». No, el que farà ara Instagram és mostrar-nos només algunes de les persones que ens han fet like. Per tant, veurem els noms dels usuaris i no el número. Amb aquesta modificació, la plataforma vol disminuir la pressió social a la qual estem sotmesos per aconseguir likes i més likes. I vol centrar tota l'atenció en el contingut. Però és que a part d'això també es presenten noves funcionalitats. Hi ha dues noves opcions per lluitar contra el bullying i l'assetjament. Per exemple, la primera és un avís contra els comentaris ofensius. Instagram analitzarà les coses que estem escrivint, les coses que estem dient, i d'una manera supertecnològica aplicarà una censura prèvia quan vegi que estem insultant alguna persona i ens avisarà. I l'altra funcionalitat que engegarà molt aviat serà un controlador d'interaccions. Això què vol dir? Doncs que Instagram permetrà establir certs límits a l'hora d'interactuar amb els altres. És a dir, podrem escollir quines persones ens poden comentar o no ens poden comentar i quines persones ens poden enviar missatges directes. I no per això els haurem de bloquejar. Per tant, hi haurà persones que no ens podran comentar i que no estaran bloquejades. Nelda! Què has tocat, Llong? No sé, el botó de l'escala. Hola a tothom, benvinguts al programa número 26 d'Adolescents ICAT, Pol... 26, ja? 26, semblava que fos ahir. I de mica en mica es va omplir la pica de ser gran. Esperem que no s'ompli tant, que bé si marxem de la programació d'ICAT. Però molt bé, Roger, puc dir una cosa ja? Potser algú ha tirat tovallites i llavors s'embussa i vessa. Juliana, què has de dir, Juliana? Què has de dir? Que tots els canvis que has comentat que Instagram està fent estan tope de finos, però la pregunta és... Música d'atenció un moment, sisplau. Ostres! Això està avisat, això està avisat. Instagram, què et puto passa? Estàs interpel·lant Instagram. Per què encara no has posat un puto buscador de persones que miren els teus putos instastories, hòstia, ja! Retweet. Vull mirar qui mira els meus instastories, vull saber si el meu exnòvio dels 15 anys està mirant-me els instastories ara mateix. Sisplau, fins aquí la meva crítica. Molt bé. Jo dic que penso que tothom... Comparteix. Ara et faré en cas, el Mark Zuckerberg que està dient, aquesta noia té raó. El long leech. El long. Deixeu-me parlar un moment del FIFA 19. Però, aquest plot twist. Ole. El FIFA 19. Mira, ens han comentat els companys de Catalunya Ràdio del programa Tot Gira, que és el programa d'esports del cap de setmana, que han engegat un concurs del FIFA 19 per tots els que tingueu la PS4, que estigueu enganxats a aquest joc, a aquest videojoc. Aquí no sé si algú juga al FIFA 19. No. Pol, tu jugues jo al FIFA 19? Jo jugo al Fortnite. A mi el FIFA 19 em suposa, a tots els FIFAs, un problema amb les meves amistats, perquè no m'agrada jugar futbol. A mi tampoc. A mi no em preguntes ja directament perquè sóc dona, no? Exacte. Quan està tallant, anava aquí, anava aquí, anava aquí. Sí, anava aquí, anava aquí. Ha sigut per això. Anava aquí, anava aquí. Home, va, tira, masclista. És que no jugues? És que no jugues? És que no jugues? No, i què passa? Ah, amb aquest una bona. Els que jugueu al FIFA 19, si us voleu apuntar en aquest torneig, heu de saber que aquesta competició d'eSports està premiada amb 750 euros. Oh, mama. Si quedes primer, t'ho donen amb FIFA Points. Dels que jugueu ja sabeu què són, això. I el segon classificat s'emportarà... Eso se dice primero. 250 euros en FIFA Points, ¿vale? Són com criptomonedes del FIFA, no? Són com els canètums. Que et pots comprar el Bojan Kirkix per un FIFA Point. Us podeu inscriure al web del Tot Gira o arenac.com.
com, Joan, disculpa, ja amb els companys del Tot Gira, que és un premi que jo crec que està molt bé. Companys del Tot Gira, no sé què són FIFA Points, no m'agrada el FIFA. Visca el vostre torneig. Perdó per la nostra ignorància. Perdó per la nostra ignorància. Molt bé, feu-me un favor i tranquil·litzem-nos i no parlem tots alhora, que es nota que ha arribat la primavera. Sobretot, la primavera de Sant Caltera. Sobretot cap a aquesta... La primavera. Avui donarem la benvinguda i parlarem d'aquí una estona amb la Mireia Oriol i preguntarem moltes coses. La coneixereu pel seu paper a la nova sèrie de TV3, les de l'hoquei. No les del hoquei. No, les de l'hoquei. Per favor, no, les de l'hoquei. Visca el català correcte. I li farem superar també unes quantes proves que hem preparat per ella i volem saber en Long què ens ha preparat. Us heu preguntat en algun moment què passa si tu agafes la lletra d'una cançó, la tradueixes a un idioma i el tornes a traduir a l'idioma original de la cançó? Avui, a la meva secció, ho descobrireu. Allà us espero. Val, jo no m'ho havia preguntat, però ara que ho diu... Una cosa, sí. Quina veu de CMR tens quan fas els sumaris, eh? En l'on és tan mono. Us heu preguntat alguna vegada què passa si traduïu... No, posa veu d'intens. Ens podeu seguir a Instagram, AdolescentsICat, i al canal de YouTube, AdolescentsICat. La secció d'en Pol i d'en Rafel i d'en Jaume, depèn del dia, vale? Vinga. Ja, avui sí que no faré cap rap, avui. Ah. Para. Joder, Pol. Para. Jo pensava que... Em sap greu tallar-vos el rotllo, però és que vinc a parlar d'una cosa important. Ai. Vinc a parlar dels spoilers. Ai, a mi m'encanten. Vale, a mi no. Ai. No. Gens ni mica, de fet, cada dia, vale? Cada setmana, quan arriba dilluns, jo em desperto ja amb tensió, perquè jo no puc veure el capítol de Joc de Trons. Ah, Joc de Trons. A les 4 de la matinada del diumenge. Jo m'haig d'esperar a veure, doncs, no sé, potser dimarts o dimecres. Perquè... O el dilluns però, a les 10. Però, doncs no tu puc. No, però tu no eres influencer, això vol dir que no fas res, no? Per què no el pots mirar? No ho entenc, eh? Tantes excuses. No he entès res, perdona. No entres, no, el bif no l'he entès, me'l pots repetir? T'ha dit que els influencers no treballen. Que com a influencer, que tens molts seguidors, no et fa falta treballar. Vale. I per tant pots mirar Joc de Trons a l'hora que vulguis. A basic joke. En Pol, a la reunió, okay. Quan arribem a la reunió que fem els dilluns, rotllo, uau, el capítol, jo faig com una expressió i em diu, vols que et peti la puta cara? Calla la boca. De fet... I no pots dir, rotllo, m'ha agradat, és com... Amb la mirada, jo quedo collonit. I avui porto un rap. Porto un rap. Ahir vaig dir, ostres, de què parlo demà? I vaig dir, doncs, per què no fas un rap? I vaig dir, vale. Vaig tenir una conversa ahir mateix. Sí. Vaig crear una base. La vas crear? És creada per tu, la base? Sí. Tot és meu, eh? Perquè no ens fotin el copyright aquí. Tot bé, és meu. La base és meva, la vaig fer amb el GarageBand. Vale? Me venia arriba. He fet una cançó que estructuralment no és molt cançó. No et treguis mèrits. Però és curteta. Rima, vale? Sonant o consonant? Però si no saps ni què, Joan. Va, calla, ritme que callis. No sé, no. Per tant, sisplau, us demanaria com a favor... Que calléssim la puta boca. No us ho demano així. No, però que respectem la creació. No, més que res, perquè com em perdi estic fotut. Seria molt trist tornar a repetir. Com algú parli... Vale? Esteu preparats? Bombolla de color. Jo no estic preparat. Quan vulguis, David. Ei. Sou en sèrio. Ja, això és per la gent que fa spoilers. Are you ready? No feu spoilers, cabrons. Ja. Si fas spoilers ets un puto imbècil, no ets graciós, ets un puto imbècil. Si fas spoilers ets un puto imbècil, dona't cops de cap contra la paret, imbècil. Les 4 de la mañana i no has dormido nada, en veure Joc de Trons, sempre vols ser el primer. Ei, em sembla superbé, però jo no tinc la mateixa sort de poder fer-ho tan bé. Buah, tio, mare meva amb la Daenerys, buah. Tio, has vist el nou capítol? Saps perfectament que no l'he vist, però em vols tocar els collons? Estic rapejant like Mercè Rodoreda. Ella va trencar un mirall i jo trencaré l'esquena. Cada dilluns fas el mateix perquè et penses que ets graciós. But let me tell you something, bro. Si fas spoilers ets un puto imbècil. No ets graciós, ets un puto imbècil. Si fas spoilers ets un puto imbècil. Dona't cops de cap contra la paret, imbècil. Si fas spoilers ets un puto imbècil. No ets graciós, ets un puto imbècil. Si fas spoilers
ets un puto imbècil. Dóna't cop de cap contra la paret. Imbècil! Oh, bravo! Eres un artista de talento. Reina! Que duende! Pol d'Espanya. Estic suant. Ai, sigui d'atenció. Oh my God. Pol, que... Què veu a fer, nen? Eminem, aprèn-ne. En mi cabeza era espectacular. I en la mia lo ha sido, eh? Oh. Brutal, tio. Tira, tira, tira. Okay. ICAT, la ràdio inquieta. ICAT. Sempre endavant, i és que som com una fera, no ens aturaran. Anem sempre endavant, no pa d'enrere, no pa. Sé que juntes no hi ha cap barrera. Tenim entre nosaltres una noia que, tot i tenir només 23 anys, ja l'hem vist fent de model i d'actriu al teatre, en pel·lícules i en sèries. Actualment la podem veure cada dilluns a TV3 en una sèrie que parla sobre dones, l'adolescència i hoquei, les de l'hoquei, es diu. Avui tenim la sort de tenir entre nosaltres a la Mireia Oriol. Olé! Benvinguda! Hola, hola. Abans de començar li hem preguntat, has vist algun cop el programa? Quina part del programa et fa més por? I què has respost, Mireia? He respost directament al Joan. Ah, en Joan com a ésser humà. Com a ésser humà. Com a part del programa. Què passa, Mireia? A veure, Mireia, primer capítol, líder d'audiència TV3, amb més d'un 15% de share, i el segon capítol, doncs, també líders, tinc aquí apuntat, amb més de 300.000 espectadors. T'ho esperaves, tu, personalment, petar-ho així, ja, només de començar? La veritat és que sí. Ja està. No, clar, ho explica. Tothom ho deia, que seria un èxit. Bueno, però jo pensaria, ai, potser serem els únics que no tindrem èxit els dilluns. No, jo la veritat és que en el projecte, ja quan estàvem rodant, el bon rotllo que hi havia a l'equip, no només l'equip artístic, sinó també tot l'equip tècnic i els guions, i és que allà hi havia mig cor de mig món, saps? I ja es veia. Hi havia moltes ganes, però no sempre això les ganes és talent. Que tu vegades, poder. Sí, tu a vegades dius, això ho rebentarà. I no. Mira els teus vídeos, a vegades. Mira els tuits del Roger Carandell. Els meus tuits. Que té 10.000 seguidors i un like a cada tuit. A veure, les de l'hoquei, surt d'un TFG. No? Això? Sí. Com va anar? Com te n'assabentes tu? Tu estaves al cas? Són d'aquella gent que et van prometre hola, et van enviar un tuit, un Instagram. Som un grup d'estudiants que estem fent un projecte i si surt i ens ho compra TV3, ho faràs tu. Van així? No van així, no. El que sí que és veritat és que jo estava estudiant comunicació audiovisual a la Pompeu quan estaven rodant el pilot d'aquesta sèrie. I la veritat és que jo des del primer moment em vaig com interessar molt per saber-ne, però sí que era com un projecte d'estudiants i tampoc no m'hi vaig vincular massa. I sí que és veritat que quan vaig començar a fer els càstings i tal, bueno, a mi em va arribar el càsting pel Repre i vaig anar-lo a fer i tal, i no sé, és que des del primer moment ja va ser molt interessant. Què et van fer el càsting? Doncs, bueno, van haver-hi tres càstings. El primer de tot, totes van fer el monòleg de l'Emma, el que fa el primer capítol, que és allà super reivindicatiu i a muerte de feminisme, no? I van fer totes aquest càsting i després les que el van passar van fer una prova de patinatge. Parlarem del patinatge, perquè n'hem de parlar, això. Sí. A veure, a part de TV3, la sèrie també estarà a Netflix. Serà en català subtitulada? Serà en castellà? Us doblaran? Us doblareu? Això és una mica tema... És tema molt tabú. És secret. És tema... No. Tema és que ja es veurà que no ho sap del cert. No, sí, ell ho sap, perquè per la cara que està fent... No, jo ho sé, però no és... No ho està dient perquè sap que si ho... És que això és que ho fan en castellà. És que... Serà polèmic, nen. El doblatge és polèmic, sí. Val, això vol dir. Estic molt en contra del castellà... Ai, del doblatge. Estic molt en contra del doblatge i més tenint en compte que, com que el català és una llengua oprimida, està molt bé que hi hagi una sèrie en català a Netflix i que ja que saben llegir la gent que està a Netflix. Val, la pregunta és, volem saber si Netflix la penjarà en català subtitulada o la doblaran. Les dues coses. Ben fet. Ole, Netflix! No em sembla malament, però la pregunta és... que a vegades hi ha hagut polèmica. Us dobleu vosaltres mateixes o hi ha unes altres persones que us posen la vostra veu? Clar, el problema és que normalment és un mix. Hi ha persones que es doblen a elles mateixes i persones que són doblades. I això és el que està passant actualment. I tu? Tu, Carandell, amb el teu castellà de Vic... Doncs em sembla molt malament, perquè jo parlo en castellà i tinc accent de Vic, però si un andalús parla castellà té accent d'Andalusia. Ole, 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 ole! Espera, Mireia, tu...
Et doblaràs o no? No, jo no m'estic doblant. Oh. No sé parlar castellà? Sí, sí que sé parlar castellà, però no, la veritat és que el doblatge a mi no... No t'acaba. És que no m'acaba. Doblant és com... A mi jo estic en contra dels doblatges. Hi ha actors de doblatge. Total. No és només allà... És que es parla diferent. És, ei, Joan, anem a fer una birra? Exacte. Anem a fer una cervesa? Anem-hi, va. Som-hi, nois, a la cantonada. La mare sempre em deia que... Molt bé, la pregunta que es fa a tot Catalunya. Ai, ai. Oh. Has hagut d'aprendre a patinar per interpretar aquest paper o ja sabies patinar? Jolín, quina expectativa. No, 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 ja sabia patinar una mica. A part, som, feu quatre rodes. Vull dir, em dius que són patins de línia difícil, bueno, per quatre rodes. Bueno, a veure, Joan, a veure si t'hi fiques tu, amb un estic i quatre patins, i els patins. És més xungo patinar en quatre rodes que en línia. Sí, sí, això és veritat. Freneu amb la punta, oi? Tenim patins? Sí, el que passa és que no es pot frenar amb punta a l'hoquei. No es pot. S'ha de frenar amb... És fent penal. Com... De repaix. Bueno, no sé què és. No, no, la veritat és que no domino molt les normes. Val. I de patinar tampoc domines, però no molt. No, o sigui, jo vaig fer patinatge artístic durant 6 anys o 7 anys. Val. El que passa és que era molt petita i feia 8 anys que no em posava uns patins. Uh-huh. Llavors, més o menys, ens en vam anar sortint. Teníem un entrenador molt guai, l'Arnau Casanovas, que és increïble i que sempre a totes li fem promo, així. Val, sortiu superprofessionals de totes les escenes, que es veu que patineu i tal. Hi ha algun pla allà una mica tancat, saps? Que es veuen uns patins i no s'acaba de veure la cara. Catalunya és com Hollywood, que existeix la figura del doble, i no t'estic preguntant si aquí n'hi ha. Sí, sí, que hi ha també... dobles. Ah, hi ha dobles. Hi ha dobles. Feia una por demanar això, no sé per què. Jo us vaig dir que no. A veure, que hi ha gent que es dedica a patinar, i a fer hoquei, i hi ha gent que es dedica a fer d'actor o d'actriu. Però sí que hi ha dobles. Clar que hi ha dobles. Clar. Molt bé. Clar. I tu coneixes la teva doble de patinatge? Sí, sí, de fet vam ser superamigues totes. A més, cadascuna tenia la seva i llavors, bueno, les vam anar a veure la final que va, bueno, la semifinal que vam fer a Palau, a Manlleu, era. Qui s'ha fotut l'hòstia més forta patinant, perdent el control a mig rodatge? A veure, n'hi ha dos. Hi ha dues noies que són espectacularment increïbles quan cauen al terra. Una és la Dèlia Brufà, o l'Emma, que la veritat és que ha fet un progrés increïble, però al principi feia molt riure perquè... Era patocilla, la... La Dèlia, bueno, totes una mica frenàvem contra les valles, no? Llavors era com... Començaves a patinar i no hi havia res que et frenés, no? Era com... Contra, hòstia, contra la barra. Quina onomatopeia més guai. Sí, l'ha fet molt bé. Joder, la Mireia, tu. Quin talent, xavales. És que és actriu, saben fer moltes coses amb la veu. Ens podries fer un petit spoiler de capítols que venen? Ara, tenint en compte que això s'emet diumenge... Demà hi ha capítol, nen. Demà? Demà és dilluns. Demà és dilluns, demà hi ha l'emissió del tercer capítol. Efectivament. Què pot passar al tercer? Així, que no ens ho xafi tot i que en Pol no li agafi alguna cosa. A veure, ojalà que, estigui tothom amb tothom. Què us imagineu? Què voleu? La Daenerys mor! Jo vull superdamarro. Jo vull ja una escena lèsbica de la Lorena amb la seva amiga dels cabells curgines, diu? Sí, imagina. Com ho que saps? Tinguin... Com sé com es diu? Pues perquè he vist la sèrie, no? Com tu. Ho saps que hi haurà una escena lèsbica en el tercer? Perquè sé que a la Lorena li agraden les noies i vull que... No sé, dic que vull que passi. Hi haurà escena lèsbica en el tercer capítol? Mireu el tercer capítol i ho veureu. I en el quart? També mireu-lo. Puja la serotonina. Bé, seguim Adolescents i Cat. Hem preparat ara un petit joc, una petita prova per comprovar el teu nivell de coneixement sobre l'hoquei. De moment saps que no es pot frenar amb la punta. I que en català és hoquei, no hoquei, que també està bé saber-ho. Exacte. Okay. Vale, per tant, anem a engegar el trivial sobre l'hoquei. El trivial. Ai, Déu meu. El trivial. És que entre hoquei i tot, ho estic catalanitzant tot. Trivial. Molt bé, primera pregunta del trivial. Quin equip d'hoquei és l'actual campió d'Europa d'hoquei femení? És el Voltregà. Però no has deixat ni que et diguéssim les opcions. Ah, vale. Perdó, les com dic. Com ho és esto? Les dic A. Ja està, correcte. Era la fàcil. És correcte. Era la fàcil. Et donarem les opcions encara que les sàpigues. Vale. Segona pregunta. A l'hoquei, l'àrbitre et pot amonestar amb una targeta blava. Què passa si et treuen targeta blava? Opció A, t'expulsen per tota la resta del partit. Opció B, has de sortir del terreny de joc durant 2 minuts. Opció C, has de sortir del terreny de joc durant tota una part. Opció D, has de sortir del terreny de joc durant 3 minuts i mig.
No ho sé pas, que diria que a la B. Oh, com pot ser tan talentosa aquesta correcte. Noia? Oh! Correcte! Has anat a voleo aquí? He anat a voleo. Última pregunta del trivial d'hoquei. Què has de fer perquè et pitin falta per antijoc? Llançar l'estic al cap d'un rival. Sí. Simular una falta. Mantenir la bola dins de la pròpia zona d'antijoc durant més de 10 segons. Agafar la pilota amb les mans. Jo diria la C. Home, serà molt home, fàcil. Correcte. És que és l'estratègia de sempre. Nois. Si dintre la resposta hi ha la paraula, que hi ha la pregunta, és aquesta. Joan. Com en sap? Com es nota que feia tots els exàmens a voleu, escolta, Joan? Ho està fent molt bé, no li treguis mèrits. Per favor. Ho estàs fent molt bé, mira, ja no trec mèrits. Gràcies. Don Patricio me mira la merda y nada. Juega con los tazos y el bollicao. Yo la pienso mucho, ya me... Estem parlant amb la Mireia Oriol, actriu que molts heu conegut pel seu paper de Lorena, la nova sèrie de TV3. Se n'han més, de moment, dèiem, dos capítols, no? El tercer és aquest dilluns. Comences ja a notar la popularitat pel carrer? Doncs no massa, la veritat. No et diuen Lorena? Ja? No, ningú m'ha dit Lorena encara. Paparazzis, tampoc. No. Però perquè sou molts personatges. Jo crec que fins que no tinguis un capítol allò més, el capítol Lorena, exacte, no hi haurà més, potser no? Sí. El que passa és que jo crec que totes juntes ens veiem moltíssim i no ens diuen res, eh? Vull dir, de moment estem molt tranquil·les. Pel no cabell, també, pel cabell. Si portes aquest cabell blau, potser se't definirà clar, més. No ho sé, potser sí. Bueno. I les àvies no et diuen res pel teu paper com si fos ahir? Bueno, les iaies sí. De sí, fet, oi? De fet, m'aturaven molt preguntant-me que si estava embarassada i que si tindria el nen. I, i quin nom li posaria el nen? Et donaven consell de blanc. No el tinguis, filla. Dóna-li el pit, dóna-li el pit. Encara ets molt jove. Res de polvos, eh? Pit, no pit. Portis, Eva. A veure, pregunta supertípica, típica, típica, però que s'ha de fer. Què teniu en comú la Lorena i tu, Mireia? A veure... pues me l'han fet molts cops i ara mateix no me'n recordo mai del que responc. Pots respondre la veritat. Vale, la veritat és que... Potser res, no sé. Bueno, jo crec que som bastant diferents, la Lorena i jo. Crec que potser el que tenim en comú és que és una tia que no li agrada del tot estar al seu poble i que... aspira a marxar d'allà i viatjar pel món i jo crec que això també és una cosa que tinc dins. I si fóssiu amigues tu i la Lorena i quedéssiu per sopar, on aniríeu a sopar? A Londres, no? Perquè si no li agraden els seus pobles a cap de les dues. No sé, Juliana, estem entrevistant a la Mireia. Jo és que no sé si aniria a sopar amb la Lorena, perquè... Sí, no, segur que sí que me l'estimo molt. Aniria a un restaurant de pasta, suposo. Un italià, no? Un italià. Un pesto, un pene. Que los restos y desechos de la eternidad no nos queda más remedio que entrar a matar porque ya no nos amamos como amábamos entonces como amábamos en sangria el temporal. Quan la Mireia ha entrat a l'estudi ens ha preguntat si havia de posar el mòbil en modo avión, no? Com un tema d'educació i això. I hem dit no. No. Deixa-la en silenci, però no perquè el necessitarem. Per tant, et demanem que agafis el mòbil ara mateix. La pregunta és si tens Spotify o Apple Music. Tens sí. Alguna d'aquestes dues? Sí, Spotify. Premium? Sí, Premium. Bueno, és del meu pare, però sí. Molt bé. Ah, compartiu, diguéssim. Bueno, li robo. Li roba. Per tant, el fa servir tu. Ens pots dir quina és l'última cançó que has escoltat i reproduir-la en altaveu? Vale. A veure... Com es veu això? La que està sonant ara. Ja està, mira. Molt bé, a veure, posem-la... Quin festival, ja. Atenció. Vivo en un mundo lleno de sueños. Ep. Ja no és tan intensa. Sueñan con el miedo. Vivo en un mundo lleno de estrellas. De qui és? Com es diu? De Novedades Carmiña i de La Fuente. Ens agrada. Ens agrada molt. Ens agrada molt. Ens la posarem a la nostra llista. A veure, al llarg de la setmana... Hem demanat a la nostra audiència, a través d'Instagram, que ens facin arribar preguntes que et volen fer. En Joan les ha agrupat totes. Ai, ai, ai. I això és la veu del poble. La veu del poble. Proletariat, aneu al metro.
Endavant, Joan. Mireia, has dit que el que més temies del programa era això? Era això, sí. Comencem amb la primera pregunta. Vale. Recorda que jo no sóc qui parla, sinó que parla l'audiència. Vale. Has de respondre amb el cor. Vale. I amb la veritat. Vale. La Corali / J et pregunta: tens el número 7, és per a algú o t'és igual? Bueno, és una mica random. Bueno, almenys per mi era una mica random. No sé si per... suposo que les de vestuari ho devien triar per algú. Tens número preferit? El 14. Mira, gairebé, portes la meitat del quasi. I color preferit o alguna cosa d'aquestes? No ho sé. Veus com no has de patir? Són preguntes light. Són preguntes fàcils, d'acord. Vale. Per exemple, la Laia, ja, 06, pregunta: els cigarros de la sèrie són reals? Uau, és la pregunta estrella, eh? O sigui, tothom a qui em trobo em pregunta si fumo de veritat i per què fumo tant. Jo pregunto no. si són reals de la sèrie. No són... Bueno, mig i mig. A veure. Mira, ja ens portarem bé tot i de bé si diem la veritat. Què us esteu fumant? Què us esteu fumant? Què vol dir? No, que no tragueu el fum? No. Saps què passa? Que quan fumes aquest de tabac de pastor, que és el tabac aquest que ens donen els actors, no? Quan portes ja sis plans amb el cigarret aquest, això, l'esternón et pica que flipes. Llavors és com, bueno, prefereixo fumar tabac normal i ja està. Com és el tabac de pastor? Jo tampoc ho sé. Què us hi posen? És el que masteguen les cabres, ho assequen després i llavors ho fan els actors. Jo crec que sí. És que a Marlí també ens ho van preguntar molt quan va venir algun rotllo. La marihuana de la sèrie de veritat? I no. Era una barreja d'herbeta, morenga, tal. Com saps, a la gent, sobretot als adolescents, que són el nostre públic potencial, li mola molt el salseo. Per això et pregunta la Martina Roca 53/. Estàs sortint amb en Nil Cardoner? Uau! No estic sortint amb el Nil, no. Però som molt, molt amics i portem un any corrent junts, o sigui que potser sí que l'han vist eternament al meu Instagram. I ara la pregunta salsera entre la persona que també veu amb bastant al teu Instagram, la Paula Alborinstà, et pregunta com vas conèixer el David Solans. El David Solans el vaig conèixer perquè estàvem fent una obra de teatre i jo era l'actriu. I ell estava fent el so. Bueno, estava fent ajudantia de direcció, crec, en aquell moment. I, bueno, pues, va entrar per la porta i va ser una mica crush. És que el David... Un crush fet realitat. El David Solans deu entrar per la porta amb un poco darrere il·luminant-lo. I una mica suat i amb tirants, sí. Me l'imagino, amb tot de cables. Home. De so, saps? I a sobre que... Et sents fluixes. El nano té rotllo quan està davant de les càmeres, però quan està darrere de les càmeres... Oh, mama. Seguim perquè... La Maria Jiménez, 96, et fa un caixar, besar o matar. Entra l'Elisabet Casanovas, en David Solans i en Carlos Cuevas. No entenc la raó. Has de triar amb qui et cases, a qui beses i a qui mates. Vale. Uau, vale. Caso amb l'Elisabet Casanova. Oh. Beso al David Solans i mato al Carlos Cuevas perquè no el conec. Oh. Ja ho ha dit. Oh. És la primera vegada que algú no es casa ni besa en Carlos Cuevas. Està muerto ahora. En Santi Fresco et fa un casar, besar o matar, que no són amb persones, sinó amb coses que has fet, com si fos ahir Be My Baby o les de l'hoquei. Vaya preguntes, eh? A veure, jo crec que besar Be My Baby, casar les de l'hoquei i matar com si fos ahir. La millor sèrie que s'ha fet mai a TV3 amb Santi Fortale. Ja ho veuràs, la Gorbo dirà no, entrada matada. Ara tenim les preguntes bonus. Si haguessis de triar, què escolliries? Cinema o teatre? Jo crec que cinema. I d'anar a veure, tu, com a espectador? Teatre. Veus? 50-50. Cine... Molt bé. I l'última pregunta del Jupego 59. Et portes bé amb tothom? Què vol dir amb tothom? Amb tothom de la meva vida? A és tothom. Un concepte però molt ampli. Ets una persona tothom? Que et fa bastant de fàstic, la gent. Ah, no. No, en general... És una pregunta com molt genèrica i molt... No. Mitja jo crec que bé. Amb tothom, la massa. Sí, menys amb tu, potser, però... I fins aquí el mataria Joan Gribé. I fins aquí la veu del poble i jo, també, pràcticament. Next. Això és Adolescents i Cap i estem escoltant la Taylor Swift. Anava a dir una cosa. Qui escull les cançons que sonen? Mai m'ho havia preguntat i no paro de preguntar. Bueno. Treu la música, David. Treu la música.
És que són sempre temàtics i mai sé qui l'escull. I ara acabo de pensar, oh, qui decideix què sona? Jo. Ah, sí? Què fa l'Albert? Què li vols dir a la persona que ho fa? Que, és el, que ho fa superbé, que m'encanta, oh, que m'encantaria que em fes una playlist. Ho faig jo, si vens a casa farem una playlist. Ai. Oh, va, va, va. Perdó, Mireia, a veure, tens 23 anys, t'agrada Taylor Swift? Sí. Cap cosa, però per la teva cara que acabes de fer ara mateix. No, vull dir, normal, sí. Molt bé. A banda d'això, la pregunta era, has treballat també com a model, sabem? Sí. Vas notar la pressió del fet de ser de model? Et va dur això alguna contradicció teva i tal, o no? Et va agradar ser model? Bueno, crec que és una carrera molt complicada i que has d'estar molt bé del cap per poder perseguir-la fins al final. I jo, per exemple, no tenia la passió necessària per perseguir-la com a única carrera. Pues jo les models no pensava que siguin gaire bé al cap, No, Joan, la meva opinió tampoc era d'una gent molt centrada. Són gent, no, però models, pateixen gent... molt les models, perquè tant, reben per molta sexualització i molta cosificació. És un paper molt complicat. O sigui, depens de coses que no pots controlar, no? M'imagino, tu ets actriu, depèn de com ho fas, de bé. Ets model, potser arriba un dia a una edat o no arribes a una alçada i et diuen aquesta feina no la pots fer i et deus frustrar. Clar. Molt. A veure, jo crec que com a actriu, o sigui, les dones en general, si treballes amb la teva estètica, com ets, estàs molt jutjada i molt pressionada. Llavors, jo crec que les models sí que, òbviament, pateixen unes normes, no?, físiques que potser les actrius no tenen tan forçades, però, vull dir, estèticament, em sap greu, però és que les dones estan molt pressionades en total tots àmbits, jo crec. Vas viure una temporada a Londres. Quant temps vas estar allà, vivint? Vaig estar gairebé 2 anys. Quin és el millor lloc de Londres? Jo diria que el parc de Clapham Common. I creus que és el lloc ideal per tenir-hi una cita romàntica? Jo és que allà em van deixar. Hòstia! Oh! Oh! Et van dur al lloc més bonic de Londres per deixar-te? Exacte. Però què fa la gent? Quina mala llet, la penya, jo fa crec fatal. Que el millor lloc per deixar-ho... Bueno, no. Acaba-ho. Penso que és un cotxe, perquè és com territori neutral o a la cuina. Que són llocs tontos. Ai, Roger, no? És que espero que no m'hagis de deixar mai a mi, perquè és que et partiria la cara, xaval. De l'1 al 10, quin és el teu nivell d'anglès? Diria que un 7. Escolta, alt, notable. Home, jo pensava que seria més alt després de 2 anys. Bueno, potser un... A veure... S'està fent la modesta. Sí, una mica. Sí. Una mica. A veure, jo t'he sentit per l'anglès una miqueta i fa fàstic. La pronunciació aquesta perfecta. Vale. Anem a fer una cosa. Anem-ho a comprovar amb una prova. Ai, ai. Ja ho veuràs, Mireia. Vale. Oh. Has viscut una temporada a Londres. Dius que tens un 7. Sospitem que és una mica més alta la nota, que no l'has volgut dir per no... ser pretensiosa. Per tant, t'hem preparat un parell de vídeos que la gent podrà escoltar i podrà veure que tu has de traduir de l'anglès al català. Jo vale. Crec que no hi ha d'haver problema. El primer és un pagès d'Irlanda que té un anglès una mica tancat que seria com... Com un català d'Olot. És un anglès com d'Olot, vale. Un irlandès d'Olot. Val? Anem a escoltar. És aquest el vídeo. Was a bad night, that'd be a full moon, that'd be a night, and then should it be bright out, and that could anyone go up in the mountains to buy a night, sure. Well, there was 45 sheep missing, like, in the lambs, and you're within the sheep, just count out a nice bit of money, like. I bought it. Be done the ball. És anglès, primer de tot? Això és anglès? És anglès. Sí. Això és anglès. Què has entès? No entès res. Natura jo entès. Nature. No entès res. Més o menys el concepte de què parlava... Suposo que d'ovelles, no? Sí, perquè ja ens surten unes cabres aquí. Es veu que l'home parla de que li han robat unes 40 cabres. Suposo que si troben 40 cabres l'accent també... Per això està raro, està raro. Molt bé, primera prova no superada. Potser hem de passar de dificultats. Oh. Anem a veure el següent vídeo. A veure... Relaxing cup of café con leche in Plaza Mayor or a quaint romantic dinner in el Madrid de los Austrias, the oldest part of Madrid. These experiences and so much more are the heart and soul of Madrid. Molt bé. Ella es pensava que tenia un 7, també, aquesta senyora. Ella es pensava que tenia un 7. Jo crec que sí. Llavors, en lloc de traduir això, el que volem, Mireia, és que
tradueixis com ho hauria d'haver dit ben dit, com seria en anglès correcte això que ens estava intentant explicar. Val? Vaig a posar una mica un trosset i tu el dius en anglès. Relaxing cup of café con leche in Plaza Mayor or a quaint romantic dinner. A veure. Diu a relaxing cup of coffee with milk and in Plaza Mayor and... no entès l'altre. En el Madrid de los Austrias. And something about Madrid of Austria. These experiences and so much more. These experiences and... Well, I would say these and more experiences... És que no ho sé, és que és molt rara aquesta construcció. És que és concurso, és malament. És que és escàndalo. La prova, Mireia... No està superada. Aquesta mig, però és que no acaba aquí la cosa encara. A veure... Ostres. Avui és on no parar les proves, eh? Pim, pam, pum, pum. La gent que està escoltant la ràdio no ho veu, però li quedem d'entregar un full a la... Ai, pobra Mireia. A la Mireia, és un full d'INA 4. Ai, ai, ai. És un full amb el nom d'una població de Gales que té 58 lletres i molt poques vocals. Per la teva informació, has de saber que en una part del nom hi ha 4 L's seguides, val? Que no et vingui de nou. I per no pressionar-te, hem de dir que a YouTube hem trobat un vídeo d'un meteoròleg britànic que ho pronuncia amb molta facilitat i el pots escoltar abans d'intentar-ho tu. Vale. Just up the road from Llanfair to Pwllgwyng, it's got a quindrobos, Llantysilio, go, go, go. The temperature got to 21 Celsius, that's 70 in Fahrenheit. Val? Ah, que l'he pronunciat ja. Sí, sí, l'ha dit. Ah, que no m'he enterat. Els primers 15 segons està dient el nom del poble. Tornem-ho a escoltar. Just up the road from Llanfair to Pwllgwyng, it's got a quindrobos, Llantysilio, go, go, go. The temperature got to 21 Celsius, that's 70 in Fahrenheit. Molt bé. Què és això? Anem a demostrar... Després ho intenta llegir encara en ell. Ho intento dir jo i em quedo sense bràquets. Queden els bràquets enganxats aquí al vidre. Vale, Mireia. 3... Vale. 2... 1... Endavant. Llanfair, Pwllgwyng, go, garage, drop, llans, sil, go, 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 go. Què veu fer? Perfecte! Molt bé, Mireia, sí, senyora! Esta chica lo hace todo bien. Hola, que arte! Fins aquí la part fàcil de l'entrevista, per dir-ho d'alguna manera. De l'1 al 10, com puntues l'entrevista fins ara? Sent una merda, 10 la millor que t'han fet mai. Un 8. Molt bé, mira, millor que el teu anglès. Oh. Interrogatori íntim. Ara aquesta és la part... Aquesta és la dura, eh? Mireia! Vaig a fer-te una sèrie de preguntes de les quals hauràs de contestar de manera concisa i ràpida. Vale. Tens aquesta campaneta? Per si de cas vols saltar-te alguna de les preguntes, et recomanem que no ho facis. Per això, la teva dignitat i amor propi. Vale. Que comencem. Amb qui vius? Visc amb la Júlia Peguera, l'Albert Baldomà i el David Solans. Gairebé diu el número de DNI. Quants cops et dutxes a la setmana? Uf, molts. Em dutxo cada dia. Últim llibre que has llegit? El teu va a classe. El teu va a classe. Primera feina amb la que vas guanyar cash. De model als 16 anys. Quant de temps passes a l'Instagram cada dia? Molt. Potser una hora i mitja. Què és l'últim que has buscat a Instagram i voldrem que treguis el mòbil i ens ho mostris? Segurament el perfil de la Lore. Que ets tu mateixa. Que sóc jo mateixa, efectivament. Et dones likes? Li dones likes a la Lore? Sí, li dono likes. Ja em comento. Quina és la compra més cara que has fet mai? Un avió. O sigui, anem... Oh! Perdó. Jo vull fer una sèrie TV3. Jo també. No, m'he comprat un bitllet d'avió. Ah! Ah! Tornem al tesorio, sisplau. Última conversa de WhatsApp que has tingut i volem que ens llegis l'última frase sense context, que has enviat o que has rebut. Vale, a veure... Tant de bo sigui un àudio, és que és el meu somni. Però la frase és la meva o la seva? L'última. L'últim que hi hagi. Ahora te hago un àudio con novedades. Va, cago en nena! Gairebé! Com valoraries el teu nivell de depilació corporal 100-0, un recent nascut i 5 la selva amazònica? Com valoraries el teu nivell de depilació corporal complet 100-0, un bebè i 5 la selva amazònica? 0.5. Quin és el lloc més estrany on has mantingut relacions sexuals?
En un lavabo públic. Oh! D'on? D'un restaurant de Barcelona, que no diré el nom. Escàndalo. Oh. Oh. Quan fa del teu últim kiki? Doncs farà 3 o 4 dies. Pensava que anava a dir 3 o 4 hores i ja estava Mireia. Ai, ai. Fins aquí l'interrogatori íntim. Moltes gràcies, Mireia. Ah. Mireia, moltíssimes gràcies per haver vingut. Ha respost totes les preguntes. Per tant, la nota que et posem de l'1 al 10 nosaltres és un 10. Uau, merci. Gràcies per venir, que tingueu molta sort amb la sèrie. Us mirarem i que seguiu triomfant amb tanta audiència i a petar-ho. Moltes gràcies. Gràcies. Mireu les de l'hoquei cada dilluns. Cada diumenge a les 9 del vespre, Adolescents i Cat. Això és Adolescents i Cat. A veure, Joan, diumenge passat vas anar com un periodista seriós, oh, a un lloc seriós, oh, a fer un reportatge seriós. A mi m'agrada més que vas anar a fer de reporter radiofonista. Però sí, me'n vaig anar al que vindria a ser l'Eurovisió de júnior del cinema. El cinema sempre ha sigut una moguda que ha estat, doncs, per la gent que té molta pasta, perquè era molt car fer coses, però ara tenim molts recursos i fins i tot els joves poden ser les seves produccions cinematogràfiques. I anem a veure com va anar aquest festivalasso. Senyores i senyors, ens dirigim a la Filmoteca, un festival de cinema, però jo, vestit així, em noto poc cinèfal. Potser faltaria una miqueta d'americana? Encara em faltaria una miqueta més un altre element cinèfal? Bim! Ja estem redis per dirigir-nos a la Filmoteca. Hem arribat, tu. Me l'esperava diferent, la Filmoteca. Ens trobem amb l'Esteve Riambau, el director de la Filmoteca, perquè ens expliqui una miqueta en què consisteix aquesta jornada. La Filmoteca de Catalunya és la seu a Barcelona dels Premis de l'Acadèmia Europea del Cinema. Això què vol dir? Que avui mateix, 55 ciutats europees de 34 països estem votant el Premi Juvenil de l'Acadèmia del Cinema Europea. En aquest cas, a Barcelona, hi ha 50 nois i noies entre 12 i 14 anys que venen a veure les tres pel·lícules finalistes, les discuteixen i al final emeten una votació que va parar a Erfurt, d'Alemanya, on hi ha la seu de l'Acadèmia Europea, i allà es proclama la pel·lícula guanyadora dels Premis de l'Acadèmia Europea del Cinema. Doncs moltes gràcies. Ja anem a veure què ens diu aquest jurat. Què us ha semblat aquesta jornada? Pues jo penso que és molt xula perquè també és una experiència per viure socialment amb altra gent de la teva edat i per comentar-ho. I què penseu de la finalista, la que ha guanyat la pel·lícula, Fight Club? És la que més m'ha agradat a mi. Canvia, tipo, lo típic que és el noi sempre fort. I una pregunta així més professional. Vosaltres què preferiu, crispetes dolces o crispetes salades? Salades. I xutxes al cinema? Algun cop, sí. Saps que les xutxes estan fetes amb cartílags d'animals? No. Ara menjaràs més crispetes salades, eh? Ens trobem davant de quatre membres del jurat. Preguntes sèries, ara. Què sou més, de crispetes dolces o salades? A mi no m'agraden les crispetes. A mi tampoc. Dolces. I salades, clarament. I sou de menjar xutxes al cine? Sí, sempre. Saps que les xutxes estan fetes amb cartílags d'animals? Sí. Sí que està. Mires Juego de Tronos? No. Me la vaig començar, però... Està sobrevalorada. Uf! Quina és la pitjor pel·li que has vist últimament? Pitufos 2. Una crítica aquí d'aquesta pel·li. De Pitufos 2 és que és horrible. Una aberració. Sí. Per què l'Acadèmia aposta per festivals com aquest? Jo penso que és una de les coses més boniques que fem al cap de l'any a l'Acadèmia. Si tu penses que, segons diuen les estadístiques, un 75% d'adolescents veuen cada nit audiovisual, que un dia a l'any el dediquin a mirar l'audiovisual d'una manera crítica, enriquir-se d'arguments,
és fantàstic. I després que és un èxit, vull dir, cada any hi ha moltíssima participació. Jo crec que l'audiovisual hauria d'estar a les escoles i als instituts. Com que no hi està, doncs nosaltres, l'Acadèmia Catalana, d'acord amb l'Acadèmia Europea, com a mínim un cop l'any fem això. Molt ben fet. I fins aquí el Premi del Públic Jove d'Acadèmia del Cinema Europeu. Els ha informat Joan Griver des de la Filmoteca de Catalunya per Adolescents i Cat. Molt bé, reporter. Ha quedat ben fino, eh? En sèrio, quan vols. S'ha de dir que el que també hagués estat fino és que hi hagués participació de joves catalans no només com a jurat, sinó també si no fent cine. Però no hi ha diners pels joves. No hi ha pela. Sí que n'hi ha. Comentar que va guanyar la pel·lícula... Això, qui va guanyar? Fight Girl, que és d'una noia que fa kickboxing, i que un grup de noies em va dir: nosaltres l'hem votat, hi ha alguns tossos que no ens agraden, però Europa necessita que guanyi una cosa on la dona sigui la forta. Sí, senyor. El salseo de la Yuli. Dius que m'estimes a mi i que estimes moltes altres. T'entenc i em fa feliç que desitgis més persones mil maneres d'estimar. Totes seran sempre bones quan la... Baixa el to, baixa el to, que et petarà. Que et petarà la vena. Vull estar al teu... Molt bé, Juliana, a veure, entenc que va de poliamor, això. És que m'estic adormint, què fot? Sí, vinc a parlar de com... Bueno, de temes de relacions obertes, vale? Va. La cosa és que des de petites ens ensenyen de manera indirecta com ens hem de relacionar amb tot el nostre voltant, no? I amb totes les persones que tenim a la vora. I també ens ensenyen com hem de gestionar i com han de ser les nostres relacions sexoafectives. Llavors, el primer missatge que ens fan arribar al nostre cervellet minúscul és que sí o sí has de tenir parella, en primer lloc. En segon lloc, que molt millor si és del gènere contrari al teu. I, en tercer lloc, que amb aquesta parella has de tenir exclusivitat sexual i afectiva. Això vol dir que només pots tenir tico-tico i només pots estimar romànticament a tu pareja, no? Jo no sé vosaltres, però jo fins que no vaig ser gran, a la meva testa d'infant, creia que només existia l'opció de la monogàmia, o sigui, l'exclusivitat sexual i afectiva, sí. Perquè no havia conegut cap altra manera de relacionar-me sexoafectivament, no tenia cap referent que no que relacionés d'una manera distinta, tots no? Tots els dibuixos, totes les pel·lis de nens, tots tot els contes... Tot infectat de monogàmia. Ara s'han entès els joves, però... que tenen a tu. Exacte, ara però tenim la sort de saber que existeixen moltes altres maneres de relacionar-nos amb les nostres parelles sexoafectives. Pots tenir una relació oberta, poliamor, que hi ha mil tipus, bueno, i mil mogudes, no? Si alguna vegada has desitjat o inclús t'has enamorat d'algú altre mentre estaves en una relació de parella, no et ratllis. O sigui, és que és supernormal, perquè com a éssers humans desitgem totes les persones i és supernatural. No vol dir que no estimis la teva parella, vol dir que potser, que no és per tothom, però pot ser, que potser estaries més a gust en una relació oberta. Per això jo avui et vinc a donar una sèrie de consells, per si mai t'ho has plantejat, sobre com obrir la teva relació. Ah, va, obrim. Si somos seres sociales, creamos relaciones dispares y raras que para nada deben compararse. Quiero decir, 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 y sin todo ello estoy solo, yo solo no soy nadie. Saber que tú estás cuando yo estallé, que yo también... El primer pas, si vols obrir la teva relació, és que li expliquis a la teva parella que desitges altres persones. Això s'ha de fer amb molta cura i molt amor. Va. Perquè, clar, les nostres ments monògames, que la nostra parella ens digui això pot ser superdolorós. En Joan ha aixecat el dit. Sí, que a vegades tampoc cal dir-li tot el que et passa a la teva parella pel cap, perquè a vegades tu li expliques les teves mogudes no perquè vols que la sàpiga, sinó perquè estàs malament amb tu mateix. Clar, no, però ara estem parlant d'obrir la relació. Estem parlant de quan vols obrir la relació, aquest és el primer pas. Crec que vull obrir la relació. Per què? Doncs perquè desitjo altres persones. Però tot això, com ja he dit, amb tot l'amor del món, perquè al final la teva parella és algú que t'estimis, t'estimes i pot ser que s'ho passi malament, per tant ho has de fer amb molta cura. Si aquest pas ja no et sents preparat per fer-ho, és perquè no tens confiança amb la teva parella. I la meva recomanació és la següent. Envia la merda aquesta relació, perquè si no tens la confiança suficient, no val per res. En segon lloc, és important que parlis amb la teva parella per acordar com pot ser aquest nou model relacional
que plantegeu. Per exemple, és molt important plantejar-se. Us podeu liar amb altres... amb quines altres persones us podeu liar? Jo puc liar-me amb els cosins de la meva parella? Puc liar-me amb les ex de la meva parella? Puc liar-me amb els meus ex? Puc liar amb el pare de la meva parella? Us explicareu els ticuticos que tingueu? Tot això és molt important, tot això us ho heu de plantejar. Hi ha moltes coses que s'han de decidir. No és només obrir la relació, és decidir quin tipus de relació oberta voleu i quines seran les normes que tindreu. Això és un tema que cadascú que sugestioni com vulgui i com pugui. I complir-les sempre. I complir-les, perquè si no és infidelitat. En tercer lloc, és molt important que un cop oberta la relació no descuidis la teva parella. O sigui, és important que ara tinc la relació oberta, puc tenir ticutic amb tothom, m'oblido de mi parella. No! És molt important cuidar les persones que ens estimem i més si hi ha gestions emocionals tan complicades com és tenir una relació oberta. Por eso es que yo no le paro, no le paro. Tú crees que yo soy loco, pero al sol no le disparo. Joan, pots parar de fer bromes de penis? S'ha dibuixat una polla a la pala de ping-pong i se la posa a la cara. I la llàstima és que ho hauria d'haver fet així. Però no, és al revés, és, ja està. Clar, bé. No, és els ulls... Aviam, Juliana, segueix. El falocentrisme ha guanyat una altra vegada. Gràcies, gràcies. Va, que estic a punt d'acabar. Escolteu-me només 10 minuts més. Ai, 10 segons més. Ui. Per últim, és molt important que entenguis que la societat no està acostumada a que la gent tingui relacions no monògames i això pot ser que passi, que infravalorin la teva relació, que et diguin que això és que no estimes de veritat la teva parella i putes merdes així. Pixa-te'ls-hi a la cara, d'acord? ¿Vale? Que a més et pot ser que et diguin que ets un promiscu i tot això. Tu, de veritat, suda-te-la. O sigui, t'ha de ser exactament igual, perquè aquí l'important és que estimis com vulguis i a què vulguis. Que bé parles, Júlia! Ole! Ole! Això és Adolescents i Cats. Em fa patir el que farà ara mateix en Long. La secció d'en Long. La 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 long, la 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 long, long, long. A veure, Long, va, xupa-li, a veure. Bueno, al final no vaig haver de marxar, estic aquí una altra vegada, així que em seguiu pagant el vostre sou amb els vostres impostos. Vinga, molt bé. La teva marxa depenia de qui guanyava les eleccions, no? Exacte, m'he hagut de quedar. Molt bé. A veure, el meu acudit d'avui és... Com es diu Barça en xinès? Uf, uf, uf. Chin Champion League. Boníssim. Boníssim, Long. He decidit portar-vos un invent nou. Va, vale? Vosaltres penseu que quan traduïm una lletra d'una cançó i la traduïm a un altre idioma, si el tornem a traduir a l'idioma original, la lletra en teoria no ha canviat. En teoria no. Però, si s'ha fet bé. Sí, o sigui, en teoria no ha de canviar, però canvia totalment i a vegades fa uns canvis que són bastant graciosos. Jo ho vaig descobrir. Matisos. Exacte. I, bueno, avui és el que porto, un experiment, a veure com surt. Ah, va. Vale? La primera és Don Patricio contando lunares, que soni. Ven, te vacila un poquito, que aunque yo me haga loquito, me encanta y lo sabe. Val, tu aquesta l'has agafat i l'has traduït? Al xinès. I he agafat el text del xinès i l'he tornat a traduir al castellà. A Google, Google Traductor. He agafat el text, el tinc aquí, i vaig a cantar-lo amb Eli. Vale, cantaré per sobre i a veure com queda. Veureu com canvia una mica la lletra. A veure. 3, 2, 1... Ven, vacila un poquito, que aunque hice esto, me gusta, lo sabe. Si ella está loca, puedo ir y ver. Yo sé quién eres, no es lo que me saben. Esa mamá me volvió loca. Cuéntalo. Ahora ven a donde ya sabes. Sabiendo que tu verdad no cumple con mi plan. Vale. Respira aire normal un moment i passem a la segona cançó. Vale, la segona és... Vine'm a buscar, vine a robar-me l'aire, vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua, vine'm a buscar, vine a robar-me. Vale, la segona cançó, Una lluna d'aigua, tothom la coneix, de Charango. Sí. I la versió traduïda seria aquesta. Traduïda al xinès i tornada a traduir al català. Correcte. Vine a mi, robaré el meu aire. Estic aquí, ballant amb mi, pilota com la lluna a l'aigua. Vine a mi,
Robaré el meu aire. Estic aquí ballant amb mi, pilota com la lluna a l'aigua. Tinc temps de fer-ne una més? Va, podem fer una més? Va, una més. Però a mi em fa patir perquè en Roy, quan va venir, es va marejar per molt no, no, jo sóc immune. Estàs anant bé? Sí, m'he fotut coses pitjors. Va. Vale, va, Lol, l'última. Te compran porque te vendes. Te vendes porque te sobras. I aquesta he fet màgia perquè amb en David hem agafat l'àudio del Google Translate i l'hem adaptat a la cançó. Ah, llavors sona així. Te compran porque tú vendes. Usted está vendiendo debido a las sobras. Estás perdido porque hay un camino. Te digo, hay otras cosas. Te fuiste por amor. Te amas y amas tu forma. Tú eliges porque hay un camino. Te digo, hay otras cosas. ¡Bravo! ¡Es que me encanta! ¡La venga a la calle! Loc, estic molt content. Em trec el barret. Estic molt content perquè patia molt i m'han cantat. Bravo! Consultoria Express. Mira lo que he encontrado. Ara sí que m'estic mereixant. Molt bé, doncs beu aigua. Respira, Loc, Lichu. L'escola és la trista i cruel realitat de molts dels nostres audients. Què passa? No pareu de riure de com escric el guió. Sou mala gent. És que has escrit l'escola. L'escola sense apòstrof i amb accent tancat a la E. L'escola. Bueno, llegiu vosaltres que en sabeu, va. Molt bé, la primera consulta que et fa en Joan és en Pau Masi. 4 diu, compta primer any, 4,9, compta el segon any, em vull morir. Jo suposo, compta pot ser contaminació, comptabilitat, diferents assignatures. Vale. Ho ha escrit així, xaval, que li has de corregir també jo? No. Bueno, jo el que li vull dir és que felicitats per 3 dècimes, faràs una assignatura per tercera vegada consecutiva i et dono un consell, vés a revisió. Sí. Jo a revisió, per experiència personal, he aconseguit coses increïbles. Jo vaig passar d'un 1 a un 5 en una revisió. Long, prepara amb aquestes coses tan escandaloses. I pots fer coses, o sigui, a part de falar a la persona, que jo trobo bastant immoral, pots fer-te com que saps molt més i que vas tenir un mal dia, o simplement pots plorar, que hi ha professors que ho volen, que tu ploris... I llavors... Plora'm i et pujo una nota. Sí, però jo ara me'n poco, xaval! El que es faci falta. Aquest, per una dècima no pots suspendre la persona. Home, per segona vegada consecutiva, mala gent, mala gent. Què és, Juliana? Torno a començar. @mar_calamar diu, he tret un 4,2 a un examen i sóc la nota més alta de la classe. No sé si riure o plorar. A veure, jo estic bastant content amb tu, Marc Calamar, perquè jo, representant els tontos de la classe, no, et diré una cosa. No, no diguis això. No, jo sé quin paper ocupava a l'escola, vale? Jo era els tontos de la classe. I jo, quan tothom suspenia un examen, deia, mama, tothom ha suspès, però sempre hi havia els típics empollons que havien tret 8, 9 i 10. En aquest cas, la Marc Calamar, que és l'empollon, ha tret un 4,2. Aleshores, jo li puc dir al meu pare o a la meva mare, mama, la Marc Calamar l'ha suspès també. Així que gràcies, Marc. Així no és tan greu. Clar, que no s'ha superat la Marc Calamar, imagina't. En Charles 98 diu, em vaig a dormir estudiant i em vaig despertar a les 12. L'examen, que de RECU, era a les 10. Jo, Charles, t'haig de dir que és molt millor que t'ha passat que la realitat. Perquè si tu t'adorms estudiant, és que no portaves l'examen bé. I la vivència aquesta de, hòstia, són les 12, però ja ha passat aquelles hora i mitja d'examen que tu seguies patint, perquè no vas fer res de bo. Així que, de lo malo, saca lo que puedas, Charles. @lapatri diu, no estic atent a classe de mates, de mateix, i em vaig estudiar un tema diferent per l'examen. Jo penso que és un bastant ben jugat que passi això. Vull dir, és una... crec que no. Bueno, o sigui, l'examen següent possiblement t'hauràs... No et sents inútil? Jo em sentiria tope d'inútil. Jo em sentia inútil, però a mi em passava diferent. Jo hi havia temes que no sabia que entraven i que sí que entraven, que tu, el col·lega que has estudiat, el mires i dius, tu, aquesta melda d'on ha sortit? Em sona xino. Això em sona xino, em sona longly. A veure, l'Abraham Urriols ens diu, a la classe de castellà vaig definir apicultor com a persona que cultiva apios. Suspès. És el millor. Jo crec que res més a dir. Sublim. @malen9_ diu, al fi he provat economia. Català segur que no, xavala? Tenim una última. Que és d'en David Opanades. David Opanades diu, me tiré un pedo en la biblio y me echaron como buen pedorro. Ja està, David. El David Opanades és el nostre tècnic de so. I ha aprofitat com això per poder tirar aquest efecte. Tira el de les tortugues, si el tens.
Molt bé. Ara ens quedarem aquí a la ràdio a tirar sons entre nosaltres, però que deixem que la gent se'n vagi a la seva i deixem d'escoltar-nos. No? No tenim més temps. Ho deixem aquí. Gràcies, Joan, Juliana, Long, Pol, David, Pua, Garriga, Arnau...